M'encita el que fem d'amagat, un petó m'ha robat, crec que m'he enamorat. La vaig conèixer a Saba, però és una altra ciutat. Si la paraula amor cobra significat, a la neta visitant. Bona nit, Sabadell! Bona nit, Sabadell! Quina il·lusió estar aquesta nit amb vosaltres. Ai, tia, estic impressionada. Hi ha molta gent, moltíssima gent. Ostres, això del balcó és molt monàrquic, no? Jo estic més per declarar la independència o per tirar carmels. Ni jo tirem carmels, que allò de la independència està una mica complicat. Bueno, ara és allò que hem de dir nens, nenes, tenim les claus de totes les cases. Aniràs a casa d'algú? Millor que no, perquè si no hi ha algú que s'espantaria. Tu a casa de qui aniries? No ho sé, a casa de les meves amigues, segur. Escolta, ara toca explicar tot això dels records que tenim de Sabadell, que si la infància, que si la iaia del barri, que si els talers, però mireu, ni jo sóc d'aquí i tu no hi vius. No farem, no, és un pal fer un pregó típic dient tot això tan emocional, farem un altre tipus de pregó nosaltres. I què fem? Ara podríem fer allò de no ens ho mereixem, no? Però clar, sí que ens ho mereixem. Sí que ens ho mereixem. Ens ho mereixem, clar que sí, perquè hem treballat molt. Aviam, tu sempre estàs plastíssima dient que ets de Sabadell i jo tinc aquí les meves millors amigues. Als anys 80 la Cesca em va obrir casa seva. Glòria, Montse i Núria, gràcies per fer-me amics de Sabadell. I jo també hi tinc les meves millors amigues i la família política. Però no és el mateix, la família política. Bueno, a veure, ens les estimem igual. Si tu ho dius. Bueno, un petó a l'oli, que sempre ve, és la que sempre ve a tot. La qüestió és que per primer cop venim a reconèixer que sí, que ens mereixem el balcó. Gràcies, alcaldessa, per confiar en una immigrant i en una forastera per un dia com aquest. Una immigrant per mi que no sóc nascuda a Sabadell. Una forastera com jo perquè vaig venir a gaudir del Concord fa molts anys, ara vinc a gaudir dels serveis i a casa de les amigues. I jo no sóc de Sabadell de tota la vida, però me l'estimo més que qualsevol altre que hi hagi nascut. Sí, sóc un immigrant. Vaig arribar un octubre del 2005 amb un raspall de dents i un tanga, i 20 anys després estic aquí, conquerint l'Ajuntament. Vaig criar la canalla al Carreres, m'hi vaig passar tot el postpart, després que una llevadora del CAP em va convidar a marxar després que qüestionés l'esclavatge de l'alletament matern per fer una proclama a favor del biberó, que ja em coneixes, i de la llibertat de la dona. I així, a còpia de disgustar la gent i d'incomodar, de dir el que em surt de la xona, arribo aquí avui a la ciutat, que duc al cor, el dia de la celebració més important de Sabadell, una ciutat on, malgrat ser una immigrant, com jo, m'hi sento lliure, gent jutjada i ningú em pregunta què posa el meu DNI. He jugat al quinto, he menjat patador, m'he manifestat unes 6 o 7 vegades per causes injustes, he estat a dins del correfoc, he visitat el camp del Sabadell, he celebrat la victòria des de dins, he vist partits del waterpolo femení, del vòlei femení, de la sincronitzada, de l'handbol femení. Gràcies, noies, per obrir camí i crear referents entre les nostres criatures. No t'oblidis de les noies de l'OAR Gràcia, que haurien d'estar a primera divisió i han hagut de renunciar perquè no han trobat patrocinadors ni el suport necessari. Noies, estem amb vosaltres. Som ni nascudes a Sabadell, ni tenim família del tèxtil, no treballem al banc, per sort. No venim de família burgesa, venim de menestrals, treballadores, botigueres que aixequen el país i la persiana cada dia. Sabem el que és treballar per ser avui aquí sense ser de Sabadell de tota la vida, però ens estimem la ciutat i això és el que compta. Per això ens mereixem un pregó, un carrer i una plaça. Jo i totes les dones d'aquesta ciutat que cada dia fan per canviar-ho tot. Les que aneu a contracorrent, les que us havien dit que jo no podríeu fer-ho mai, les que incomodeu la societat, les que crideu cada matí, les que concilieu tot i haver de suportar les caravanes de la C58 i la merda de Rodalies.
Podríem anomenar a totes les dones il·lustres de Sabadell: Maria Teresa Duran, Teresa Claramunt, Fidela Renom, Agnès Armengol, Dolors Miralles, Narcisa Freixas, Lourdes Casanovas, Isabel Vilà, Dolors Vinyes, Maria Teresa Gavarró, Isabel Castanyer, Yolanda Cris. Yolanda Cris va fer el vestit de les Kardashian. Ah, sí? Sí, i de la Shakira també li va fer un vestit. Escolta, també il·lustres sabadellenques com la Chinchó, la Laura Rossell, la Montse Barderi, la Charlie Pi, Xènia Casado, Carme Forcadell... Carme, t'estimem! T'estimem. I la Mariona Ribas. El Banc de Sabadell també és d'aquí, no? El Banc de Sabadell... Mira, aquests només són de Sabadell quan els interessa. Ara són d'Alacant. Ara són de Sant Jordi, ai, quina por el drac. Mireu, més por vam tenir nosaltres l'1 d'octubre i el Banc Sabadell va marxar. Així que ara foteu-vos. Però el que realment compta són les històries de les dones que han construït la ciutat de Sabadell. La Teresa, que té 78 anys, encara fa les vores dels pantalons de l'Aina, l'enxaneta dels Saballuts. La Satú, que està fent hores extres a casa de la Dolors per poder comprar llibres a la Mina, que estudia Medicina i serà doctora al Taulí. La Mina, que està estudiant les nits perquè els matins treballa a la botiga de l'Agustina, que va obrir quan va venir de Colòmbia. L'Agustina, que els caps de setmana cuida a la Maria Teresa, la de les vores. I la Montse, de la Gralla, les Bruixes del Nord, les Bastoneres, la Gemma, que porta el gegant, l'Anna amb la granota, la Sílvia dels Diables. I totes aquestes són les històries de les dones que construeixen Sabadell, la xarxa que totes necessitem. Siguem del centre de tota la vida, de la perifèria, de la barriada o del país veí. Les úniques relacions que ens interessen de debò són les de les dones que fan pinya, de les que s'uneixen en contra de l'odi i del feixisme, perquè la ciutat que s'agrada és aquesta, feminista, antiracista i combativa amb l'ultradreta. I ara sé que ho espereu, tampoc volem una ciutat callada i silenciada davant de les atrocitats que estan cometent a Gaza. Estan matant criatures a la nostra cara, estan cometent un genocidi i ho estan fent en els nostres morros. No deixarem de cridar-ho allà on tinguem veu. Prou! Gaza no està sola, no volem una ciutat que tampoc faci cas a les fake news i que creguin el canvi climàtic perquè els focs que ens arrasen no tornin a passar mai més. Volem millores pels bombers i les bomberes, que ens salva la vida, que tinguin un parc i uns camions del nivell que es mereixen, a l'alçada del respecte que els hi professem. Sempre diem que els bombers seran sempre nostres, doncs donem-los el que es mereixen, treballar dignament i salvar-nos la vida. I per tu, Helena Jubany, perquè per fi es faci justícia, que els assassins... Que els assassins que avui poden estar en aquesta plaça no els veiem mai més i que aviat estiguin engarjolats. I per tots els feminicidis, perquè no quedareu impunes, anem a per vosaltres, homes. És un honor immens poder donar avui tret a la festa major i, com sempre diu la nostra amiga Barderi, les de Sabadell naixem on ens dóna la gana. Així que jo vaig néixer a la Baixa Segarra, però sóc a Sabadell des del cor. I jo vaig néixer a Barcelona i aquesta ciutat és igual d'especial per mi, així que visca la festa major. Visca Sabadell! I visca Catalunya! Lliure!